Bueno, pues retornam i tornam o iniciam aquest setembre amb unes xifres que no són gaire alentadores. Els temes de les persones que estan donant positiu s'està incrementant en el nostre municipi, per això bueno, pues, hem de ser conscients de la situació tan complexa que tenim, tan delicada. Per part de la policia s'està fent molta vigilància damunt d'aquestes reunions que superin les 10 persones. Ens consta que el cap de setmana s'ha hagut una reunió d'aquestes i se va aixecar acta. Per això avisam a tots els ciutadans, per ell que no estem fent res dolent, però podem fer molt de mal a un poble com a Son Cervera quan ens concentrem més de 10 persones, perquè si hi ha un positiu ho podem estendre a les persones més vulnerables. M'agradaria dir i informar als ciutadans de Son Cervera i de Clamilló que per favor han de complir les normes. I dic això perquè el parc de Calistènia, que està situat a Clamilló, se va presentar per complir les normes, com ja he dit abans, no està permès en aquest moment fer esport de contacte. Per això s'han tancat l'Skate Park, el Parc de Calistènia i a la plaça Mallorca, la pista de futbito i de futbol. És a dir, quan l'Ajuntament de Son Cervera precinta és per complir unes normes, és perquè està segur que la concentració de gent és un punt perillós. Per això, per favor, han de complir les normes. No tornarem a tolerar que s'aixequi aquest precinto de forma totalment il·legal i irregular per part dels usuaris. Farem vigilàncies constants i bueno, hem de tenir seny, ens hem de protegir, no hem de tenir por perquè som un poble valent, però hem de saber en quines circumstàncies estem en aquest moment i són unes circumstàncies complexes i delicades. Així que anem entre tots a intentar-lo fer bé i per part de l'Ajuntament el que hem de fer és intentar garantir que tothom ho fa bé i aquesta és la nostra tasca en aquests moments.